La moda és un fenomen que ha passat a formar part de les nostres vides d'una manera gairebé inevitable, però no sempre ha estat així, o com a mínim no ha estat així per tothom. Avui parlarem de la moda, de la seva història i la manera com ha evolucionat amb la Laura Casal, historiadora de la moda. Senyora Casal, què tal? Bona nit. Bona nit. I moltes gràcies per venir a les notícies de les 10. Li haig de fer una primera pregunta que pot semblar molt naïf, però crec que també és necessària. Què és la moda? Què ens referim quan diem moda? És una pregunta difícil de contestar, perquè crec que de moda no n'hi ha una, sinó que n'hi ha moltes, i n'hi ha hagut moltes al llarg dels anys. De totes maneres, quan parlem de moda, és aquell, estadísticament parlant, diguem, és aquell factor que es dona amb més freqüència. Quan ens referim a la moda en el vestir, potser podríem parlar de la manera que troba l'individu per projectar la seva imatge en una societat. Aleshores, quan això passa del pla individual al pla col·lectiu, doncs es converteix en moda. A nosaltres ens és molt familiar, això de la moda, però em pregunto des de quan existeix la moda com a concepte? Doncs la veritat és que hi ha diverses teories, sobre això s'ha historiat. Hi ha historiadors que consideren que la moda s'inicia a partir del segle XIV, que és el moment en què el vestit pren una forma antropomorfa. Com que això succeeix, es necessiten una sèrie de peces, es diferencia també, se sexualitza, diguem, el vestit, es necessiten peces, per tant es necessita que algú les talli, que algú les dibuixi, i apareix així el que és l'ofici de fer vestits. Antropomorfa vol dir adaptada al nostre cos. Adaptada al cos, exacte. Aleshores, diguem, abans del segle XIV es vestien amb túniques, es vestien amb drapejats, no hi havia el treball de patronatge que hi ha a partir del segle XIV. I això on va passar? Qui s'apunta, aquest tanto? Això, sobretot, una mica als inicis en Itàlia. El que passa que va ser una cosa que es va anar extenent, sobretot per Europa. Itàlia, jo pensava que diria França. Segurament molta gent es pensa que tot va començar a França. Alguna cosa hi devia tenir a veure França, o França deu haver jugat algun paper en tot això? Una mica més tard, es va apuntar al carro una mica més tard. Diguem que la moda... De fet, la moda com l'entenem avui comença al segle XIX i ara sí, comença a França. Probablement aquest canvi de centre es dona per tot el corrent de la il·lustració, pels nous corrents de pensament, nous canvis de valors, i a França va aparèixer una burgesia molt forta, amb ganes de significar-se, i va trobar en la moda un vehicle per fer-ho. I això és el que passa a França al segle XIX? Això és el que passa a França al segle XIX, exacte. I la moda és un instrument perquè la burgesia es pugui exhibir, pugui demostrar la seva potència, per entendre'ns. Sí, potser més que la burgesia, l'individu. El que passa que al final l'individu acaba sent l'individu que té diners, l'individu que té capacitat, i això acaba sent la burgesia. Amb quines peces de roba? Què és el que ens hem d'imaginar amb quines peces de en roba? aquesta època? Home, doncs van canviar, però podem començar a pensar en grans faldilles inflades, amb crinolines, una mica com les que apareixen aquí, i després que entre els anys 68 i 90 es va extendre el que era el polissó, que en el fons era com una gran protuberància aquí darrere, que inflava la faldilla, però en una zona molt concreta, i a partir d'aquí després, a poc, el vestit de la dona es va... Sempre estem parlant de moda femenina, el vestit es va desinflant, es va simplificant, es va fent potser més similar al que entenem ara com un vestit femení, perquè la moda masculina es va mantenir bastant en la mateixa tònica, una tònica també molt similar a la d'ara, molt sòbria. Perquè en els seus orígens la moda també va ser bàsicament femenina, doncs. Jo no diria que la moda fos bàsicament femenina, jo diria que hi ha dues modes, és la moda masculina i la moda femenina. La moda femenina sí que hi ha un moment en què en ella recau, diguem, tot el que és la responsabilitat d'expressar una mica el nivell econòmic familiar, mentre que l'home es converteix en un home de negocis, doncs la seva imatge és molt més sòbria, però no sempre ha estat així. De fet, l'home també va tenir vestits molt luxosos i també va portar molts brodats i molts colors. En èpoques anteriors, sí, segle XVI, segle XVII, sobretot. Perquè un element ara tan essencial en l'home executiu com és la corbata, quan apareix? Quan surten les primeres corbates? Jo al segle XIX, aproximadament. El que passa que no tenien la forma tampoc que tenen ara. Però abans s'havien dut mocadors, és com un apèndix. Molt bé. Per tant, hi ha antecedents de la corbata. Hi ha antecedents de la corbata. Molt bé. Situem-nos, doncs, al segle XIX. Jo crec que més o menys ja veiem per on van els trets. Al segle XIX, quan durava una moda, si és que ja duraven? Depèn. Hi ha modes
molt extenses, que poden durar 12 anys, però sobre aquesta 12 moda anys? de 12 anys, com per exemple... Això és impensable, no? Sí, o no tant, perquè en Ja. el fons hi ha com dos estrats de la moda, no? Una cosa com molt més de silueta, molt més estructural, i després totes les modificacions que s'hi van generant, que són doncs, més qüestió de mànigues, qüestió de colors, qüestió de brodats, però sí que hi ha unes línies que, a més, acostumen a ser això una dècada, 12 anys Que es aproximadament. mantenen darrere fons, per entendre'ns, no? Sí. Però, per tant, en el segle XIX les modes duraven aproximadament? Jo diria que 12 anys, però també és dir una mica així a la valenta, No. Quan parlem de moda, parlem ja també de creadors de moda, de dissenyadors, que són els que ara protagonitzen l'escena d'aquest món? En absolut. De fet, el dissenyador, la figura del dissenyador en moda és molt recent. Podríem entrar ara a discutir què és el disseny, què és un dissenyador. En tot cas, és algú que administra un procés de producció. No? En tot cas, això no sempre va ser així. De fet, de creadors de moda se'n pot començar a parlar a partir més o menys de 1858, amb la figura de Charles Frederick Worth, que era un modista. En aquell moment tampoc s'utilitzava la paraula modista, era un costurer anglès que es va establir a París i va obrir una botiga que tenia una característica, i és que per primera vegada aquest creador, diguem, proposava models acabats que les clientes compraven. Fins a aquell moment, diguem que el que havien fet les dones quan anaven a comprar era encarregar un vestit en funció d'uns models, en funció d'unes revistes, d'uns figurins. En aquest cas canvien les tornes i és ell qui proposa, d'alguna manera qui dicta aquestes noves tendències. Per tant, creava a priori, després mostrava la seva creació perquè el client decidís què és el que volia. Sí, sí. I abans esmentava revistes. Hi havia revistes ja de moda? Hi havia revistes de moda. L'eclosió és a mitjans del segle XIX, però a partir dels anys 30 del segle XIX ja n'hi comencen a haver. Eren els mitjans de difusió que, de fet, han arribat fins avui en dia, vull dir que són realment molt eficients. I abans de les revistes se solien enviar nines vestides amb petits prototips, diguem, de vestit. Però les revistes van ser un gran mitjà de la difusió de la moda i, de fet, van contribuir en aquesta moda globalitzada que en diem ara, perquè tota Europa va acabar molt uniformitzada en aquest sentit. Molt curiós això, no? Que és a partir d'un moment que es creen les peces de roba, però abans la gent es feia la roba a mida, per entendre'ns, o per encàrrec, eh? Sí, sempre hi havia, no? Els drapaires, per exemple, venien robes velles, refetes. Vull dir que era una... Però el mercat de moda que entenem avui, que tu vas a una botiga i et compres l'últim model, això no existia. Ara bé, això no vol dir que no existissin fabricants de moda reconeguts, n'hi havia. Hi havia una modista que era Rose Bertin, per exemple, que era la modista de la reina Maria Antonieta, però és una altra filosofia, era un altre procés. Tornem als creadors de la moda. És en aquest moment que també apareix la firma, és a dir, aquesta peça l'he feta jo, la idea de marca, que és la que després suposo que ha anat evolucionant? Sí, esclar, aquest valor afegit apareix en el moment en què un creador decideix que aquella peça l'ha fet ell i l'etiqueta amb el seu nom. Les etiquetes són avui en dia molt habituals, però bé, apareixen més o menys en aquest moment i, de fet, en el cas català, jo crec que, de fet, és fins als anys 80 que no es comencen a donar, no comencen a sovintejar aquestes etiquetes i, curiosament, de la mà de dones, sobretot de modistes. Estem parlant de finals del segle XIX, que apareixen les primeres etiquetes en el món de la moda. En el cas català, sí. En el cas català. I quan la moda comença a entrar en el procés industrial? Ja hi som, en això? Sí, i tant. De fet, d'alguna manera, aquesta alta costura que apareix aleshores és la resposta a aquella costura. Això ja és alta costura? Això és el que en diem alta costura? Sí, són els inicis, és la gestació d'aquesta alta costura. Alta costura, en el fons, és aquest valor afegit del creador. És aquest plus, aquest valor, potser fins i tot a vegades una mica màgic, del que algú amb un cert renom ha creat això. I això es dona en paral·lel a l'aparició dels grans magatzems, que és com el Corte Inglés avui en dia. Suposo que és el que permet popularitzar la moda, perquè abans havia de ser cosa de rics, tot això. Era cosa de rics, absolutament, i és ben bé de cosa de rics fins molt endavant. Fins ben bé als anys 30 o als anys 40. I com s'obre la moda a tothom? Doncs amb aquestes produccions industrials de vestit, que
De fet, és una cosa molt interessant, i és que a partir del 1910, quan s'institucionalitza realment l'alta costura i es crea la Cambra Sindical de l'Alta Costura, s'arriben a institucionalitzar fins i tot les còpies dels models. Això és a París, això? Això és a París, sí. La Cambra Sindical és a París, però ja permetia que es copiessin aquests models i que fossin reproduïts i posteriorment venuts en els grans magatzems. Hi havia tota una dinàmica d'intercanvi, diguem. I generadora de tendències, m'imagino, no? Sí. Quan comencen les desfilades de moda? Que són les que aquests dies veiem a Barcelona? La primera que està documentada és en 1870 i va ser precisament a la casa d'aquest senyor, de Worth, d'aquest primer creador. El que passa que, bé, en aquell moment no era el que entenem ara com a desfilada de moda, era una cosa molt més íntima, era de cara a les clientes. Quan una clienta s'interessava per un vestit, hi havia una model que en aquell moment rebien el nom de maniquí, que es posava el vestit i es passejava per allà. Després, sí que a poc se'n va anar fent espectacle d'això. I, de fet, quan el 1910 s'institucionalitza l'alta costura, doncs ja realment les desfilades agafen una embolada que ha arribat fins als nostres dies. Però tot devia començar en una casa particular, eh? Pràcticament, sí, sí. I fins ara que s'han convertit en esdeveniments socials, perquè ara una desfilada és ben bé un esdeveniment social, no? De fet, va passar, ja això està documentat, va passar una cosa molt curiosa, i és que en una d'aquestes desfilades, no recordo exactament l'any, però devia ser cap a finals del segle XIX, les senyores que van assistir-hi es van trobar que estaven tot plens de miralls. Llavors, en aquells miralls es van poder veure reflectides elles i d'alguna manera es van veure comparades amb aquelles dones tan magnífiques que es passejaven per allà amb aquells vestits tan preciosos. Llavors, una miqueta, és com que a partir d'aquí hi havia aquesta consciència de que no s'assistia a un espectacle normal, sinó que era una cosa en la qual s'havia d'estar com en un cert nivell. Molt bé, ha estat molt interessant saber tot el que s'amaga darrere del món de la moda, que aquests dies és notícia important a Barcelona per la celebració del 080 Barcelona Fashion. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el que ha estat conèixer la història de la moda i com ha evolucionat al costat de l'evolució social i dels canvis socials, pel que vostè ens ha anat explicant. Laura Casal, historiadora de la moda. Molt interessant. Gràcies. Bona nit. Gràcies a vosaltres. Fins una altra.